Anem a fer-ho de forma virtual. Anem a fer la primera moixaranga virtual de la història. Això és èpic, això no s'ha fet mai en la vida. Marcos, bon dia. Mira, mira qui tinc ací, a veure si la coneixes. Hola, a veure, esteu preparats per a fer la primera videomoixaranga de la història? Sí! Sí, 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 sí! Vinga, pues, que comence la música!